Us donem la benvinguda en aquest vídeo en el qual us volem proposar una visita guiada a Montfalcó Murallat. Montfalcó, actualment a la comarca de la Segarra, és un dels exemples, probablement l'exemple més ben conservat de vila closa medieval a Catalunya. I volem proposar-vos aquesta visita no només des d'un punt de vista arquitectònic o paisatgístic o purament turístic, sinó que a més volem fer un viatge, volem contextualitzar i volem entrar en aquest món medieval del segle XI i XII que ens serveix molt bé per entendre com funcionava la societat, sobretot rural, d'aquesta transició entre la marca hispànica i l'alta edat mitjana, diguem, de l'imperi carolingi cap a una plena edat mitjana, diguem, ja amb el sistema feudal. En tot cas, el que volem és que us ho passeu molt bé i que disfruteu de la visita amb aquest recorregut que us hem preparat. Ens acompanyeu? Som-hi! Doncs abans d'accedir al recinte emmurallat, a la vila closa de Montfalcó Murallat, hem fet aquesta aturada per poder veure aquest emplaçament privilegiat on es trobava la fortificació originalment musulmana. Tenim constància des de l'any 1015, per tant, al llarg d'aquest segle XI anirem veient aquesta transformació d'edifici o de construcció purament de defensa militar cap a una construcció de caràcter administratiu. I també veiem la transició entre, diguem-ne, l'imperi carolingi cap a la plena més edat mitjana, la consolidació del sistema feudal. Això ho anirem veient al llarg d'aquesta visita. Aquesta és el vessant, diguem, de la muralla, potser el que menys conservat està, també el que ha sofert més canvis al llarg de la història, que ara els analitzarem, i ara pujarem a dalt i veurem els diferents vessants de la muralla. Ja començarem a familiaritzar-nos més amb l'edifici, amb la construcció, amb aquesta vila closa, i finalment, òbviament, acabarem entrant-hi a dins. Com dèiem, la marca hispànica que crea Carlemany i la dinastia carolíngia, doncs Montfalcó representa també una de tantes construccions que hi ha al llarg d'aquesta comarca, que és la Segarra o de l'Urgell, d'aquesta zona d'expansió, de defensa, d'atac i contraatac constant i de ràtzies amb els regnes musulmans. Aquí tenim Montfalcó, la situació privilegiada, ens hi anem acostant. Doncs ja som dalt, que per cert fa un vent impressionant, i veieu perfectament com es conserva aquesta muralla, que té forma de triangle isòsceles i a dins conserva aquesta joia que és Montfalcó Murallat. Només hi ha una manera d'entrada, només hi ha una porta d'entrada, per això és una vila closa medieval i probablement un dels millors exemples que tenim a Catalunya. Ara hi entrarem. I aquesta és l'única porta, l'únic accés a la vila closa medieval. El que veureu és que no es tracta d'una construcció d'arquitectura purament medieval, ha sofert diferents transformacions. L'entrada original és aquí, la del segle XI, que ara la veurem, i després hi ha una entrada que és posterior, que és del segle XIII, quan es va construir la torre de defensa aquí, en aquest rebedor que trobem ara, i per últim, a l'edat moderna. Recordeu que Montfalcó, més enllà de l'edat mitjana, també ha sigut una plaça de batalles inexpugnables com a la Guerra Civil Catalana del segle XV o a la Guerra dels Segadors. Som-hi! Com us deia, aquesta és l'entrada. Aquesta és del segle XII, que es va fer aquest rebedor. I ara entrarem, veieu en aquest plànol,
que només hi ha una entrada i ara farem tota la visita. Si em seguiu, la porta. Aquesta és l'entrada original, els murs originals, la muralla original, i aquesta secció on hem passat ara és l'ampliació que es va fer. Entrem i el primer que veiem a l'entrar, de fet és impressionant, és aquesta plaça major, però abans de començar a voltar la Vila Closa, m'agradaria que ens desviéssim cap a aquest carrer d'aquí. I ara us explicaré el per què. I paro justament aquí, perquè és molt interessant, mireu. Aquest carreró tancat, no sé si ho veieu, que hi diu Cal Ferrer, d'aquesta casa medieval. Per què és important la figura del ferrer? Per entendre l'economia de subsistència, l'economia del món rural medieval. Perquè probablement, així com el món urbà, a les ciutats, tenim un ventall d'oficis molt importants, probablement el ferrer era un dels pocs oficis que hi havia a les poblacions rurals medievals. Per què? Perquè quan això era un espai més de defensa de caràcter militar, bé, algú havia de construir les armes, i després, per la innovació i l'evolució tecnològica de l'agricultura, que era la subsistència del món rural medieval, doncs també el ferrer. Òbviament, el control senyorial també controlava i gravava què es construïa i què no. I aquí a l'esquerra, perquè és interessant, perquè això és una cosa que jo no ho recordo i no sé si ho haureu vist alguna vegada. Allà al fons, aquella porta d'origen romànic és la portalada de l'església de Sant Pere de Montfalcó del segle XII. Per què és interessant? Doncs perquè estem acostumats a veure ermites romàniques a esglésies i veiem les seves façanes i tot el seu esplendor, però és que l'església de Sant Pere de Montfalcó està inclosa, està amuntegada junt amb totes les construccions d'aquesta muralla. No ens hi entendrem, no hi entrarem també perquè al seu interior hi ha diferents reformes i diferents construccions ja de l'edat moderna, que també és molt interessant, però és molt curiós i ara ens hi aproparem. Veieu el que us deia? Aquesta és la façana de l'església. A veure si es pot veure la façana de l'església de Sant Pere de Montfalcó. Impressionant. Després també veurem com la torre del campanar va servir de torre de guaita, de torre de defensa. Seguim, tornem a la plaça. Ara sí, ja som a la plaça, aquesta joia d'aquesta Vila Closa, i hi ha diferents elements arquitectònics que ens criden l'atenció, però especialment el que presideix aquesta plaça és aquesta casa que té forma quadrada. No és casualitat que sigui quadrada. Quan Montfalcó, a l'època musulmana i després a la Reconquesta per part del comte de Berga i posteriorment pel vescomtat de Cardona, a l'inici hem dit que era una edificació de caràcter militar, de caràcter defensiu. Per tant, aquesta forma quadrada respon ni més ni menys que a la torre central de defensa que tenia el conjunt emmurallat de Montfalcó. Posteriorment, acaba sent el castell dels senyors de Montfalcó i dels senyors de Cardona, i també la torre es desplaça en aquella construcció que hem vist a l'entrada i a la torre del campanar de Sant Pere. I el segon element que ens crida l'atenció de la plaça és la cisterna d'aigua. La Segarra és una zona on habitualment hi ha hagut històricament escassetat d'aigua, i els musulmans, que coneixien molt bé el que significava emmagatzemar l'aigua i treballar el tema de l'aigua, construïen el que anomenaven aljibes. I això, posteriorment, els senyors de Montfalcó ho mantenen, ho construeixen i actualment aquesta cisterna encara és la que nodreix d'aigua a la vila de Montfalcó. En què consisteix una cisterna? Doncs simplement és una construcció subterrània
on poder emmagatzemar l'aigua, protegir-la de la brutícia, mantenir-la en una temperatura a la qual no s'evapori i mantenir les reserves per quan hi ha escassetat d'aigua. I ara entrem en aquest carrer circular que porta el nom de carrer Rodó, que dona la volta a tota la Vila Closa des de la plaça. Ja heu vist aquestes porxades meravelloses i està ple d'arcades. I també ens serveix per saber com eren les cases a l'edat mitjana. Doncs tenien 3 parts, no? La primera planta dedicada al món del camp, a l'agricultura o al bestiar. La segona planta més on hi havia les estances, on hi havia el foc a terra, podia haver una cambra o més cambres, i una tercera planta que s'utilitzava de rebost o de solar, allunyada del terra, de bestioles i d'altres coses. I també hi havia cases que tenien una planta subterrània, un menys 1, que és on hi havia el celler. Seguim. I ara sí, voltant pel aquest carrer Rodó, arribem a una de les meravelles de Montfalcó Murallat. Ens trobem amb el forn comunal. El forn comunal, com bé diu la paraula, era d'ús comú per la població de Montfalcó. Es tracta d'una construcció senyorial, també. Diguem que els senyors es dedicaven a fer aquestes infraestructures públiques. Hem vist la ferreria, o el ferrer, l'ofici del ferrer. Hem vist l'aigua, hem vist l'emmurallat, però també en una agricultura, en una economia que es basava en el blat, en el cereal, doncs el forn, us podeu imaginar que era un element indispensable per la societat rural de l'època. Ara el veurem més a fons, perquè veureu encara com està la pedra erosionada del treball que s'hi duia a terme. El blat, o el cereal, ens va bé per parlar també del delme. El delme era un impost recaptat per l'Església, recaptat pel bisbat, en aquest cas el bisbat d'Urgell, però a partir del recaptament que feien els preveres de cada parròquia, que sembla un impost més com el que podrien tenir els senyors feudals per diferents activitats, però el delme, el 10% aquest del delme va fer també que es desenvolupés l'Església, que al final era l'única font cultural, però també de control. Un cop ja Montfalcó va passar a ser un centre de defensa militar, va passar a ser un lloc d'administració de la població, d'aquests repobladors. El delme va també fer que l'Església es pogués anar desenvolupant i aquest esplendor d'aquestes construccions romàniques, monestirs, esglésies, algunes catedrals i edificis religiosos al llarg de tot el territori. I ja per anar acabant la visita, acabem de fer aquesta volta pel carrer Rodó, per aquest carrer circular, on hem trobat el forn comunal, i veieu, potser us ho tapa una mica aquelles branques, però allà es veu la torre del campanar de l'església de Sant Pere, que no l'hem pogut veure al frontal, però des d'aquí la veiem, i també veiem la seva disposició per ser torre de defensa. I ara anirem cap a la plaça un altre cop, tornarem a la plaça, i tornarem a sortir per la única porta d'entrada
i sortida d'aquesta vila closa medieval que és Montfalcó Murallat. I aquí acabem la visita a Montfalcó Murallat. Sortirem per l'única entrada i l'única sortida de la Vila Closa. Esperem que us hagi agradat molt. I si voleu saber-ne més, si voleu disfrutar d'aquesta meravella i aquesta joia que és Montfalcó, no dubteu de venir a visitar-ho i conèixer la comarca de la Segarra, perquè és una comarca que està plena de castells, de torres, de construccions de l'època medieval, com la de Vallformosa, com la de Florejacs, el castell de Florejacs, Montsonís, les Sitges, un llarg etcètera. Sens dubte la Segarra és una terra de marca, una transició entre l'imperi carolingi i la societat feudal. Espero que hàgiu pogut veure com es vivia en aquest món medieval rural del segle XI i XII i que ho heu disfrutat molt. Moltes gràcies.